a nivell professional el domini de l'anglès, que ha estat tant una necessitat com un vehicle pel desenvolupament professional, és un sine qua non. També és molt important en l'àmbit professional poder expressar les idees, donar les conferències, fer les explicacions en altres llengües. Per què? Perquè la nostra professió, que és la científica, està recolzada pel públic en general. I aquest públic, que a través de la seva recolzament polític i social de la recerca estimula els governs o les entitats filantròpiques o ells mateixos contribuir recursos per la recerca acadèmica, ho fa molt més a gust quan entén els conceptes i els entén molt més bé quan són explicats conceptes difícils en llenguatge planer, que és el seu. Per tant, poder explicar temes altament sofisticats de recerca sobre el càncer en català, audiències catalanes, en castellà, audiències espanyoles o hispanoamericanes, és un gran avantatge també, fins i tot en l'àmbit professional.